On són els tertulians? Xavi, però què dius? És una broma, dona. Ah, perquè t'ho vaig dir, eh? Avui només tu i jo. I mira que ens ha costat trobar el dia i l'hora i... Amb el que t'ha costat a tu, Xavi. Perquè de veritat, si no et conegués, diria, però com arriba a tot arreu? És una qüestió de prioritats, entens? Tenia unes ganes de provar aquest restaurant, a veure si t'agrada. Pagues tu, no? T'he trobat tant a faltar. Ai. Demanem? Sí, però primer brindem. Va, sí. Va. Salut. Salut.